Perdona, l'anís és d'una planta que és germà del fenoll. Germà, són de la mateixa família, són umbelíferes, es diuen, d'aquesta família. Per tant, sí, i també el neldo, el de neldo, per exemple, és... No, bueno, alerta, en muntanyes, per exemple, hi ha petrer i demés, vull dir, que n'hi ha, no pas que no l'hem usat nosaltres, com hem usat el fenoll, per exemple, són substàncies, les que té ahí, carminatives, que fa que eviten que se facin gasos. Sí, és veritat que sí, Ells hem posat a voltes els llaboretes, recordem la mata a la uva o la mata a la cua, que posaven en els rotllets, i és una manera de dir-li a l'anís, i els hem posat per damunt del millor d'una pasta de pastisseria, no? I pequi dona gust. Però és que a més té una altra cosa curiosa, és que la substància responsable d'això, que es diu anetol, que aquesta és la que compartixen per això, uno diu, si el fenol i l'anís se pareixen tant, és a causa de l'anetol, la substància. Anetol, es diu. Aquesta substància té algunes coses curioses. És, sense ser un sucre, fa dolces les coses 13 voltes més que la sacarosa. Però jo, si un gram de sacarosa fa que això estigui dolç fins a este punt, un gram d'anetol, 13 voltes més. Necessitaries molt menys anetol per a fer-lo dolç. Per això, el anís dolç típic, inicialment no té per què tindre sucre. Prou té ja en els grans d'anís que hi has posat. I és la substància també responsable que no faci el gas, etcètera. I a més, és una substància que no és soluble en aigua. De tal manera, quan tu tens l'anís i li poses aigua, l'anetol, en notar que ja és una cosa en la que no se solubilitza, comença a difuminar-se d'una manera que jo ho veus i se fa blanquet. Veritat que sí? Sí. Aquests combinats d'anisos són els que també permeten que no tan sols aromes, sinó sabors, i el complex és aroma i sabor és una cosa difícil de separar. Nosaltres també notem les coses a través del nas i les olorem a través de la boca. És una cosa complexa, Però aquí la qüestió, el combinar això amb altres substàncies d'unes altres plantes ha permès fer també un elenc enorme d'anisats diferents. I per això absorbeixen també les components que tenen moltes plantes quan les col·loques. I una d'elles, des de l'hora, va ser l'absenta, que és un èxit atrapador, posant-li tan sols una planteta, que era l'alcohol i combinat amb ell, va triomfar com va triomfar, perquè a més produïa, ja sabem, canvis en les sensacions, en les percepcions, en les maneres d'imaginar. Però això és un altre moment.